Aquest és un vídeo per mostrar com jugar amb els nostres llavis externs i interns a través d'una beina de pèsol, bé, dues. Després d'haver estat fent un massatge activador, alguna mena de joc, diguem-ne, amb tot el cos, amb èmfasis després en els pits, a les cuixes, a les ingles, com sempre dic, doncs podem arribar ja a estimular els nostres llavis, els llavis externs, els podem acariciar i començar-los a despertar, inclús sense separar-los, podem com tocar per aquí, per allà, etc., com anar-los estimulant, i mica en mica el que podem fer és començar-los a obrir, començar a jugar a estimular-ne un, podem fer petits cercles, podem estirar-lo, podem fer-li com tremolors, podem fer-ho amb els dos, podem ajuntar els dos i fer com així, com petits tremolors amb els dos llavis junts, conforme es va estimulant més, evidentment, està com tot més tovet. Podem jugar tota aquesta zona entre el llavi extern i l'intern, que és molt gustosa, amb els diferents dits, anar provant, amb el dors de la ungla, també la sensació és molt diferent, per fora, per dins, i mica en mica l'anem estimulant, podem jugar, després el que sempre dic, recórre'l de llarg, de dalt a baix, i anar fins al perineu, en aquesta zona del final del llavi, que normalment no hi arribem, sempre ens quedem a la zona de dalt, on hi ha el clítoris, i així juguem també amb estimular fins al final. Després, mica en mica, podem anar al llavi intern, hi ha dones que el tindran més petit, hi ha dones que se'ls hi tornarà molt més turgent i voluminós conforme es van excitant, també el podem començar a estimular, també podem, com pinçar-lo i jugar amb ell, podem acariciar el clítoris suaument, sense tampoc parar-nos-hi molt, o si ens ve de gust realment arribar a un orgasme de pic, ja sabem el que podem anar fent, però bueno, és com per sortir d'això i fer més com un automassatge, podem anar investigant i mica en mica podem començar a estimular la vagina, l'entrada de la vagina, i podem començar a jugar amb el dit en la postura aquesta del vina-vina. El tercer és el que a mi em va millor i comencem a estimular aquesta vagina a la zona de la paret anterior, on estaria la zona G, i tota aquesta estimulació interna del clítoris. Ja ho sabeu que també és el clítoris per dins, i anar estimulant, anar relaxant, anar respirant, evidentment, sempre que fem això, i mica en mica anar jugant, anar tornant enfora, tornant a... quan estigueu posades anireu sentint el que us ve de gust, el que us demana el cos, el que vol. Després podeu jugar també més amb el tema del puny, aquí en el pubis, que també és com molt agradable, ja se'm desmunta l'invent, o sigui que em diu que vagi parant. Doncs bé, això, que em venia de gust, he vist aquí tallant pèsols, he vist una vagina, he vist clarament els llavis i he dit, vinga, vaig a muntar el vídeo. Doncs vinga, que ho passeu bé. Adéu!